Y el respeto ese es el que vosotros no tenéis a los castellanos hablantes. Nosotros entendemos a los valencianos, leemos el valenciano como puedo y lo entendemos. Cuando sabes tú que en un sitio que es público se tiene que hablar el castellano. Bon dia, lletraferits, tant de bo estigueu molt bé, però us asseguro, ara mateix ja us asseguro que quan acabi aquest vídeo no estareu de tan bon humor, em sap greu, perquè tindreu els ovaris i els pebrots força inflats. Hi ha qui pensa que els autonomenats països avançats, països del primer món, Europa, Nord-Amèrica, bla bla bla, no hi ha colonitzadors ja, que això és cosa del passat, que això és cosa de fa segles, de Cristóbal Colón i de totes aquelles massacres de cultures, de llengües, de religions i també de persones que hi va haver. Doncs, amics meus, lletraferits, em sap greu comunicar-vos que, malauradament, als països catalans aquí, a casa nostra, a Catalunya, al País Valencià, a les Illes Balears, a la Franja, als països catalans, n'hi ha. També n'hi ha molts. Per què fa un colonitzador? Va a una terra que no és la seua a imposar la seva llengua, la seva cultura, el seu mode de vida, en general, sense respectar, lògicament, les lleis i les normes que hi havia abans a la terra aquella, que sí que tenia uns amos i que sí que tenia unes persones que hi vivien amb una idiosincràsia pròpia. Doncs tot això que ens pensem, o volem pensar, potser, que és cosa del passat, passa actualment cada dia als països catalans, tots en som testimonis i tots en som més o menys conscients i de fet estem tan colonitzats que ni ens n'adonem, no som ni conscients de la situació que hi ha a la nostra terra, als països catalans. La colonització lingüística i cultural hi ha hagut cops que ha estat molt explícita, dictadures, guerres, llavors era una cosa explícita, era salvatge. Ara és més civilitzada, s'ha maquillat, s'ha camuflat, però de vegades ens surten perles que ens demostren el que molts som conscients que passa avui en dia als països catalans d'una manera clara i d'una manera innegable. Però bé, això de vegades et poden dir no, són ximpleries, no, això són coses subtils, doncs en aquest vídeo us demostraré perquè jo crec que ja n'hi ha prou amb aquests arguments que he aportat, però en aquest vídeo s'observa de manera clara la discriminació que pateix el català, en aquest cas la gent que el parla al País Valencià, perquè veureu el que passa en aquest ajuntament. A l'Ajuntament de Bon Repòs i Mirambell, un poble a prop de la ciutat de València, hi ha una regidora del PP que no suporta que es parli en català públicament, que no vol sentir valencià i que, com que no ho vol dir d'una manera tan directa, tot i que també ho diu de manera directa, és una persona desvergonyida, és una persona lamentable, el que fa és queixar-se perquè no ho entén. No ho entén per què? Perquè parlen massa de pressa i surrealista. Cal comentar que el vídeo és del 2018 i que el va publicar el diari La Veu. Jo l'he extret d'un canal de YouTube molt interessant que s'anomena Canyot. Habláis el valenciano y habláis normal, yo lo cojo. Pero cuando habláis con esta rapidez, no me entero de nada y es una pena. Pues no, sí que es una pena. És una pena que després de tants anys ¿Y qué pasa? encara no m'entengues. Yo soy castellano hablante, lo siento. Pero yo creo que tú y yo compartimos... Y el respeto ese es el que vosotros no tenéis a los castellanos hablantes. Si habláis normal, yo lo cojo. Yo soy castellano hablante. No s'excusa, senyora, no s'excusa. Quants anys fa que vostè viu aquí i no gosa ni entendre el català perquè es parla de pressa, no gosa copsar el valencià, la sonoritat, perquè es parla de pressa. Què vol dir que parla de pressa? Què vol dir? Això són excuses de mal pagador, excuses d'una persona que té problemes aquí. Perquè, a veure, sisplau, posem-nos una miqueta seriosos. M'estàs dient que tu tens dret de parlar de pressa o com et roti en castellà al País Valencià, però que els valencians no tenen dret de parlar en valencià, no tenen dret de parlar en valencià al ritme que vulguin, i que et queixes d'això, parleu massa de pressa, què feu parlant d'una manera anormal? És que és l'exemple prototípic i perfecte de la colonitzadora espanyola sense cap mena de vergonya, perquè te'n vas a un país, te'n vas a una terra, on es parla una llengua pròpia, i fa dècades que hi viu, a més, perquè després ho comenten, fa dècades que hi viu, i el problema és que els altres parlen de pressa com una bicicleta i no ets tu el problema, és a dir, tu no tens el problema, tu ets una pobra víctima que pretens que tota la gent d'un país s'adapti a la teua llengua i, a més, que no puguin parlar en públic en la seva llengua com comentes tot seguit. Nosotros entendemos a los valencianos, leemos el valenciano como puedo y lo entendemos. Cuando sabes tú que en un sitio que es público se tiene que hablar el castellano, jo no us digo nada. El seu discurs és patètic i em fa molta gràcia i molta pena al mateix temps. I evidentment em molesta. Però bé, entre la gràcia i pena està allà al mig. Perquè, a veure, el que fa és el següent. Doncs, jo no us dic res. Jo us perdono
Jo us perdono, pecadors, que goseu parlar en valencià al País Valencià. Jo us perdono. Però no en feu això, no parleu tan de pressa, perquè llavors no copso el que esteu dient. Yo no os digo nada. Per tant, jo, com a regidora del PP, que no importa ningú, com a regidora del PP, el que faig és perdonar-vos, us dono el permís perquè vosaltres, aborígens, pugueu parlar en la vostra llengua a la vostra terra. Teniu permís per fer-ho. Primer, que no sé ja quants anys fa i vaig a parlar en valencià. Més espaiet, però vaig a continuar parlant en valencià. Jo això ho trobo malament, és que sempre d'una manera o d'una altra ens agenollem. A veure, si et diu que no t'entenc perquè parles de pressa, i és una cosa absurda, perquè és una excusa, i a més, que fa 20 anys que viu aquí aquesta dona, que ja té el cabell de color gris, sisplau, i a més que ho comenten al vídeo, no és pel cabell, no estic discriminant, però a veure, si és una persona que, com es comenta al vídeo, fa dècades que viu aquí, el que està fent és cridar l'atenció i el que està fent és demostrar una espanyolitat pura, de socarrel. Per tant, jo li parlaria més de pressa. I si no m'ho entén, que es dediqui a una altra cosa, que se'n vagi a Salamanca a fer de regidora del paper, que allí segur que no tindrà problemes lingüístics. Dic jo que m'entendries, però és que a més no he fet només que defensar les mocions que les teniu per escrit. Aleshores, si t'haveres molestat en llegir-les, pues, o intentar llegir-les, haveres pogut demanar, si no les entens, si tens molt d'interès, ens podries haver demanat el dia de la comissió informativa, mira, passeu-me-les en castellà perquè tinc un interès loco i no ho entenc. I el problema, la tragèdia no s'acaba aquí, perquè segons aquesta pobra persona, segons aquesta moniata, parlant clar, el que passa és que afirma que no sap entendre el valencià escrit. Perquè el català escrit és una cosa complicadíssima per una persona que sap llegir castellà. Vull dir, és una cosa dificilíssima, i més quan fa anys que veu el valencià escrit i quan fa anys que el sent. A veure, sisplau, és que això és vergonyós, és una cosa que no té nom. És un dret d'expressar-me en la llengua de la comunitat que em dóna la gana. I me dóna la gana expressar-me en valencià. I si no m'entens, tens un problema molt gros, perquè vius molts anys aquí, al nostre poble, que és un poble valenciano parlant. Y si no, chica, yo qué sé, tú misma. ¿Ha terminado? Sí, he terminado. La Constitución dice que en todos los sitios públicos, todos. Espera. A mí me da lo mismo, pero Constitución española. Constitución española, y usted se lo pasa todo por el forro. Yo a usted todo esto te estoy diciendo, por favor, yo he respetado que vosotros siempre habléis el valenciano, que me mandéis todos los papeles en valenciano. Os lo he dicho un montón de veces, no leo valenciano. Jo li passaria un document escrit en sànscrit o escrit en xinès, perquè llavors sí que hagués de fer un esforç i no ho entengués de debò. Malgrat tot, si els catalanoparlants en som conscients i deixem de votar i deixem de donar veu a aquestes persones, tot això anirà a favor nostre, perquè és una cosa que cal reclamar i que cal fer aquesta lluita cultural. Jo no faig aquests vídeos per passar el temps, no faig aquests vídeos perquè m'ho passi molt bé, m'ho passo bé, jo gaudeixo bastant, però no és aquest l'objectiu, no és passar-s'ho bé i denunciar actes injustos, no, la qüestió és defensar una llengua subordinada, defensar una llengua que ha patit molt i divulgar-ne diversos aspectes. I per això, quan es fan aquests atacs a la llengua, jo crec que els hem de combatre i que en cap cas hem de callar. En tot cas, són ells els que han de callar, avergonyits per fer el ridícul d'aquesta manera al segle XXI i per comportar-se com autèntics bàrbars. No leo el valenciano y yo me callo y no os digo nada. Solamente he dicho que por favor no corra usted tanto, que parecía usted una bicicleta. Una falta de respeto a los castellanos hablantes, a los que hemos hecho grande Valencia. ¿A usted esto le parece una falta de... Esto para mí es una risa para usted, para mí es una falta de respeto? No. Lo siguiente. Que va, es increíble. Yo he respetado que vosotros siempre habláis el valenciano, o siempre habéis hablado valenciano. Yo lo he respetado hasta ahora, però s'ha acabat el bròquil. Com pot ser que continueu parlant en aquesta llengua? Com pot ser que sigueu així, que a vostra casa parleu en valencià? És que esteu bojos. Doncs si no pots llegir valencià al cap d'estar dècades al País Valencià, el que demostres és que tens un problema tu, el que demostres és que ets analfabeta, el que demostres és que ets ximpleta, perquè no has tingut ni la decència de fer un mínim esforç d'entendre una llengua escrita, una altra llengua escrita romànica, que és molt semblant al castellà. I res, si mai us trobeu una dona com aquesta, doncs li podeu donar un rosegó de pa, o li podeu donar una miqueta d'almoina, i un copet a l'esquena, i diu, vinga, senyora, que vostè algun dia potser podrà aprendre a llegir en valencià, una llengua molt complicada, tenint en compte que fa 20 anys que viu al País Valencià, molt complicada, i tenint el castellà com a llengua inicial. Molt difícil, senyora. Ànims. Vostè pot, ànims, vinga. Convicció.